Moltes gràcies. En un inici crec que parlar d'un futur indeterminat en models de ciutat crec que a vegades és de poca responsabilitat, perquè moltes vegades oferim brindis al sol i llavors defugim d'aquestes responsabilitats i per tant hem de parlar d'aquest futur immediat a partir del 27 de maig, on la CUP governarà i en una fase immediata el que haurà de fer és implantar polítiques transformadores i estructurals. A més, tenim emergència habitacional, emergència per satisfer les necessitats vitals de les persones i, per tant, si no prenem mesures a Reus, ens trobarem amb un futur a curt termini, amb un Reus gentrificat i amb una comarca amb una densitat demogràfica desequilibrada. Per tant, en un inici, per solventar aquests equilibris a nivell també de comerç, a nivell d'equilibri de zones de la ciutat, hem de començar per dissenyar un pla d'acció municipal que plantegi com ha de ser Reus i també per què no Reus en relació també a la comarca, amb un bon disseny urbanístic i que afavoreixi també amb un disseny pressupostari amb prioritats que sobretot afavoreixin les necessitats de les persones.